agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados. Plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjas, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Round of the Ultimate. La solución definitiva contra la coniza. Rondo Ultimate tiene una mayor eficacia, con un perfil ecotoxicológico mejorado aportando la solución definitiva para el control de las malas hierbas. Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, teléfono 962 80 20 87. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. Agrosafor patrocina el magazín diario de Telesafor. 100 megas, la verdad es que ya se te quedan cortos. En Ádamo te ponemos a 1000. Y es que desde Ádamo, llamando al 1600 de forma gratuita, tienes fibra gratis hasta 2022. Y además, 3 meses de Netflix totalmente gratuito para ver, por ejemplo, el juego del calamar que está ahora tan de moda. Llamadas, videoconferencias, teletrabajo, unir a la familia en una videollamada ahora es más fácil que nunca gracias a Ádamo. Que nadie te pare. Ponte a 1000. Açò de mar significa que el nostre vaixell i la nostra tripulació està segura i preparada per eixir a navegar a la mar on iniciar un nou trajecte, encara que per això tinguem que enfrontar-nos a qualsevol adversitat. L'exposició consta d'un fotoreportatge format per 30 fotografies on es mostra la feina que desenvolupem a la nostra jornada laboral, des de que partim a la mar fins a l'entrada del peix a la mateixa llotja del port de Gandia. Hola, molt bona vesprada. Acabem de veure algunes imatges de l'exposició que porta per títol Açò de mar, que ens arriba des de l'Associació de Dones de la Mar, ADOMAR. Es troba en l'edifici del Departament d'Igualtat, Diversitat i Polítiques Inclusives de l'Ajuntament de Gandia, l'edifici Tossal. Nosaltres hem acudit allí per a parlar amb la presidenta d'ADOMAR, Raquel Llopis, també amb el fotògraf que forma part de l'equip, Dani Monllor. Anem a visitar aquesta exposició, però en el programa d'avui també volem parlar d'unes jornades, d'uns tallers, cursos sobre coeducació que s'han organitzat des del Departament d'Igualtat, Diversitat i Polítiques Inclusives de l'Ajuntament de Gandia. Si és que des d'ací, des de l'hotel RH Bairena en Espa de la platja de Gandia, donem pas a aquestes entrevistes. Es saludem des de l'edifici Tossal de Gandia. Així es troben les oficines del Departament d'Igualtat, Diversitat i Polítiques Inclusives de l'Ajuntament de Gandia. Per què estem així? Açò de mar. Ese és el títol de l'exposició que es pot visitar així fins al pròxim divendres i que ens situa en el dia a dia el treball de les dones de la mar, dones del sector pesquer. Efectivament, ens arriba de la mà de l'Associació de Dones de la Mar, ADOMAR, però també avui volem parlar, i per això m'acompanya com a regidora d'Igualtat, Diversitat i Polítiques Inclusives, Juana Navarro. Juana, muy buenas tardes. Hola, muy buenas tardes. Enseguida vamos contigo, pero primero vamos a visitar esta exposición, porque queremos hablar contigo también, ya que estamos aquí, aprovechamos la visita para hablar de talleres de coeducación que arrancan en el mes de noviembre y cualquier persona puede aprovechar esa oportunidad e inscribirse. Hablamos de eso enseguida, pero primero, supongo que como concejala de Igualdad, un placer, un lujo contar aquí en la sede del departamento con esta magnífica exposición de mujeres del sector de la pesca. Sí, quiero dar las gracias a la Asociación de Mujeres del Mar, ADOMAR, por esta magnífica exposición. Una magnífica exposición que no solamente es buena por su valor artístico, y aquí hay unas fotografías realizadas por profesionales de la fotografía, un hombre y tres mujeres, sino por lo que representa. Representa la jornada laboral de mujeres que son pescadoras, en las que podemos ver lo profesionales que son, lo fuertes y lo valientes que son.
Hay que tener en cuenta que ha sido una profesión masculinizada desde los más remotos tiempos. Sí. Y ellas son pioneras en ser profesionales como pescadoras. Además, yo he sido testigo de cómo lo han montado, el cariño y el amor que han puesto al montar esta exposición, ya que se pueden ver objetos que les recuerdan la tradición familiar, les recuerdan a sus seres queridos, cómo ellos les enseñaron a ejercer este oficio, objetos que les recuerda su infancia. Sí. En definitiva, en esta exposición nos transmiten la pasión y el amor por la pesca y el mar. Pero vamos a conocer al detalle, ya nos están esperando sus responsables, pero con tu permiso, enseguida volvemos a hablar para hablar de esos talleres de coeducación. ¿De acuerdo, Juana? De acuerdo. Venga. Seguimos al 3, porque ya se esperen. Volen con ese un poco al detalle. Bore les imatges, pero con ese les explicaciones y así les acompañen como responsable. Ella es la máxima responsable de la Asociación de Dones de la Mar, Raquel Llopis. Buena vesprada. Hola, muy buena vesprada. ¿Qué tal? Muy bien, encantats. Anem a veure fotografies. El autor el tenim amb nosaltres, Dani Monllor. Dani, bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, anem a fer una visita ràpida d'aquesta magnífica exposició a So de Mar, que l'objectiu, suposem, que és el que ens acaba de comentar la regidora d'Igualtat, és mostrar aquest treball, aquest dia a dia. Contenta, Raquel, amb el resultat d'aquesta exposició? Contenta, no, lo següent. Estem desvanides totes. Han sigut pràcticament un any des que vam començar en Dani, que va vindre a Bordó a fer les barques, a fer les fotos, sí. I després muntar tot això ha sigut pues, impressionant. Hem treballat molt, les xarxes, com podeu veure, les he fet jo de ratets. Sí, la que estan al fons, no? L'atrezzo. L'atrezzo, a poc l'he fet, i seguint aquestes fotografies pues, hem volgut demostrar, ensenyar com es fan les xarxes i també hem volgut mostrar al personal que les mans d'una dona estan darrere de tota la cadena de valor des del principi fins que el plat arriba a la taula, cuinat, sí. Del peix. Així és, el dia a dia de les dones de la pesca. Dani, tu tens el grau tècnic superior en imatge, suposa que tota una experiència, perquè ara continuem veient més fotografies, però suposa que una experiència més que satisfactòria, no? I hauràs après més de quatre coses que no sabies i el treball tan dur que realitzen, no? Sí, sí, jo no m'esperava per a res tot el que significaria des de que vaig anar al port a conèixer-les, me les vaig trobar de casualitat i a partir d'ahí és que pujar a la mar en elles ha sigut com un somni fer realitat. Ara parlarem, perquè ha sigut diversos dies, perquè així veiem fotografies en terra, en el port també, les instal·lacions, però diversos dies damunt del vaixell en horari de faena real d'elles. Sí, sí, que no és horari de posar, no és tot fictici, és sí. Conforme elles van treballant, nosaltres anàvem fent les fotografies. Ara en parlarem, continuem veient aquestes fotografies, no només hi ha fotografies, perquè també tenim, es completa aquesta mostra amb elements, són peces fonamentals, peces podríem dir històriques, no? Que marquen molt com es treballava abans, com per exemple, això ja no ho veiem en actiu. No, això són uns rastreig d'anar a la tellina per terra. Un era el del meu pare, l'altre és del meu germà, i en aquesta imatge hem volgut recrear que antigament no n'hi havia trajes de bussejar, sí. De neopreno, que n'hi havia ara. I ells anaven i portaven un simple banyoret, una camiseta i una jaqueteta com aquestes, i enceníem el foc a la vora de la mar, i jo en 9 o 10 anys anava a triar les tellinetes al costat del foc per a no gelar-me. Concretament, aquesta peça que tenim ací, que està la jaqueta blava, sí. Té més de 50 anys. Ja fa més de 25 anys que ni un ni l'altre s'han banyat. O sigui, que això són peces ja d'antiguitat que em porten molts records familiars, sobretot al meu pare, que ja no el tinc ací, i al meu germà, que m'ha ensenyat moltíssimes coses també de la pesca, tant ell com mon pare, he après de mon pare, he après del meu germà i, per supost, el paper de ma mare també ha sigut fonamental. Molta història, utensilis que si parlaren quantes coses podrien contar, no? Quants quilos de petxines s'han pogut agafar en estos i quant han patit per poder agafar-les. Això també és una qüestió que també n'hi ha que traure-la i recalcar-la perquè, com he dit abans, la modernitat ajuda molt, antes es patia molt, però bueno, és la vida que vam triar i és la vida
que està ahí, que s'ha pogut exposar i que no caiga mai en el oblit. De moment ja s'ha encarregat Omar de que si siga. Continuem perquè així veiem ara fotografies, després passarem a l'altra sala, que diria a l'altre costat de l'accés d'aquest edifici Tossal. Així veiem, entre elles està la mateixa Raquel, és presentar-les, no, Dani? Sí, així simplement en fotografies d'estudis presentar les quatre protagonistes en les que ens centrem en l'exposició. Mm-hmm. Així és que tornes a repetir aquesta experiència? Sí. Perfecte. Tu has dit abans que vas trobar amb elles al Madomar de casualitat, però ahir hi haurien reunions per a establir un poc les línies de treball, d'organitzar el treball, de com plantejar-lo. Ha sigut una reunions fluides i heu arribat a acords de seguida per a marcar el treball? Sí, o sea, elles ens van donar total llibertat per a realitzar crear la creativitat que vulguérem. I simplement ensenyant-li les quatre cosetes i fent-les vindre als estudis a fotografiar-les, no va sobrar més coses. Pues sí, perquè veiem aquestes fotos d'estudi, però després aquestes de treballar entre el dia rere dia. Així és que nosaltres ens anem a l'altre espai que completa aquesta magnífica exposició a So de Mar, de la mà d'Adomar. Ens acompanyen? Continuem veient aquestes fotografies. Per cert, estem parlant amb Dani Monllor, que ha fet aquestes fotografies junta Vanessa Rico, Avi Adepoju, Rebeca Camarena. Són els quatre autores d'aquestes magnífiques fotografies, com aquestes que veiem, que continuen sent les protagonistes, les dones de la mar, però ja en sobre terra. I el tema de la cadena, comentaves, Dani, que no és casualitat, té una raó de ser. No, el tema de la cadena volíem rodejar-les d'elles per donar aquesta breveria, aquesta duresa, aquesta valentia que aquestes dones de la mar tenen. I les van col·locar en traje d'aigua també per voler representar el seu dia a dia, que no fora una sessió de maquillatge, de modelo, sinó com són realment. Exacte. El que treballo cada dia. Seguim ja per ací, perquè ara sí que ve. Jo anava a dir, jo no sé, Dani, si el moment de patiment. Les pescadores estan acostumades a siga l'estat de la mar que siga, però, per exemple, veiem ací que es comentava a Raquel que en un moment donat elles estaven treballant de la part baixa del vaixell, fent el seu treball real, i Dani pues, agafava la càmera i se pujava ací dalt. Tot això amb ones que la mar no estava tranquil·la, però vaig treballar a gust. Sí, vaig treballar a gust. Aguantar-me conforme podia, perquè no es podia estar de peu, en dos biodramines damunt, perquè la panxa tampoc aguantava, però molt a gust, molt a gust. I aquest dia, de fet, és un dels que més records millors tinc, de fet. I van ser diversos dies que se'l vau endur darrere, i, com per exemple, ací, després, són moments reals, no?, del vostre dia a dia. Sí, per supost. Aquestes fotos ara mateix, les que veurem ara, esta és real. Molta gent, hi ha una anècdota que contar, i és que molta gent que va vindre a l'exposició es pensava que portava la cara bruta de grasa. I va entendre que explicar, no, és que és la tinta de la sèpia que quan tu la traus estufa i te pega la cara. Va entendre que matisar això un poc, ostres, doncs mirant-ho bé sí que és. Sí. O sigui, que la gent es quedava un poc així, no? Com volen dir, serà maquillatge que s'han posat o no serà maquillatge que s'han posat? Bueno, és la tinta del moment de la pesca. Jo m'he votat també perquè es complementa amb elements, així tenim, comenta'ns. Pues són elements antics, per exemple, el trident que portava el meu pare per agarrar polps, i llobarros, i això és uns palangres antics, com es feien i com es lligaven en aquestes cistelletes fetes de mimbre, i es calaven en pedra, en pedretes. Antes no n'hi havia la tecnologia ni els materials que n'hi ha ara, i les caires són autèntiques caires valencianes de les nostres iaies, de les que mateixa jo he gastat per a fer xàrcies, el meu pare, o sigui que n'hi ha molta antiguitat ací posada. Així és, elements històrics. Seguim nosaltres, per exemple, més imatges. Sí, aquestes imatges és el que el diem abans. Aquesta imatge correspon al dia que Dani va pujar dalt de l'embarcació, dalt del sostre de l'embarcació. N'hi havia ones de quasi un metro i mig. I calant la xarxa, jo estava a l'ull, Maria, que va a la popa, per a si n'hi ha algun enganxó, i feia: com tinc que tindre jo cuidado d'una per la popa i l'altre de dalt de la barca, allí dalt. I jo feia: Dani, estàs bé?
Tú assegura't que no caigues a la mar, per l'amor de Déu, que mos costarà un disgust. Bueno, sí. I damunt estava plovent. I damunt estava plovent. Que no sols era... Sí. Clar. Bueno, tota una experiència dona gust, no? Després de veure el resultat. També n'hi ha ja per a fer una... avançar un poc en la visita. N'hi ha maquetes i després una altra. Sí. Són reproduccions. Són reproduccions, me les ha cedides un company nostre per a l'exposició, Paco Escrivà, que portava antes la barca Miralba. Aquestes embarcacions les ha fetes el seu pare. Ah, estan fetes totalment a mà. Veiem que aquesta exposició a Sol de Mar més que completa, ja veiem ací el moment, aquesta part d'ací és el moment, ja és tornant a port? Sí, això és, estem en el port, és la nostra companyera Mirela que va col·laborar llevant la sèpia, ací tenim a Maria treballant i ací tenim el dia que estàvem navegant per anar a calar les xàrcies. Xarxes que veiem ací que continuem ben presents en tota l'exposició. Sí, aquestes són unes xarxes antigues que hem volgut recuperar, que tindran 25-30 anys per a la mostra. I com es feien abans, i esta caïra justament és la que gastava el meu pare, ací està la bobineta de fil, les agulles per a cosir la xarxa. Jo em vaig ensenyar en esta caïra a fer la xarxa i clar, per a mi suposa pues, un record, igual com a per la meva companyera Maria, pues esta cistella era de la seva sogra i de la seva abuela. Són elements amb història. I també les xarxes aquestes també estan fetes... Aquestes xarxes les ha fetes a poquet, conforme he pogut, per a l'exposició, a totes a mida, a medidet, perquè quedara el millor possible. Seguim i a partir d'ací ja ve el moment de... Barques d'arrossegament. Tenim a la nostra companyera Maite descarregant les caixes. Després la tenim com a rastre en el carro per anar a la subhasta, no per mai el somriure. Sí. I així ve... és el moment de la llotja, no? Sí, el moment de la llotja, veiem a Maite i a la seva filla Míriam com estaven triant les gambes per a seleccionar el millor producte. Així parlem de tres generacions. Sí, així tenim Alicia, que és la de l'embarcació d'Espolits, però bueno, encara que no siguin de la mateixa família, hem aconseguit reunir a tres generacions de dones. Sí. Treballant en el sector pesquer, que és important, que bueno, està ahí. Que queden les coses ben clares. El treball, com a qualsevol persona de la dona, en el sector de la pesca, i no des de fa quatre dies, des del principi. La pesca no és sols les que anem a pescar, com m'has pogut veure, també estan les que estan en terra fent faena, molta faena en terra. Així és. I ja podríem dir que ací tenim... Així, el moment de lluir-se, Dani, explica. Així tenim la banda artística i d'ida de olla que vam voler fer. El que volíem fer és representar-les a elles com a divinitats marines de diverses cultures d'arreu del món. Tenim la japonesa, tenim la greca, la romana i un ser de la mitologia grega també, que és Caronte. Fantàstica, no? La fotografia d'estudi. Moment divertit, no, Raquel? Sí, la veritat és que ens ho vam passar molt bé, encara que ells que és sèria, la veritat és que ens ho vam passar molt bé tots, ens vam riure un mogolló, Maite va portar l'atrezzo de les cigales, dels carrancs, Pol per a fer ahir els treballs, i bueno, que consta que el Pol després el vam fer ells en un vermut, que diu que estava boníssim, i nosaltres desvenides. Dani, jo dic que tu tens el grau tècnic superior en imatge, evidentment la teva passió és la fotografia i vols que siga la teva professió. Sí, vull que siga la meva professió. De fet, ara estic estudiant per a treure'm el carnet de bussets i voldria vincular a tot per poder fer fotografia i videografia submarina a partir de tot el que vam fer en elles. O sigui, que no vols perdre el contacte en este món? No, perquè tot vindrà a partir d'elles. Dona gràcia, no? Té les coses molt clares i que la seua vol dedicar-se a la fotografia relacionada amb la mar, que molt de treball podria fer, perquè dona molt de sí, no?, el treball que hi ha en la mar. Sí, la veritat és que té molt bon ull per a les fotos i jo sé que la primera volta que el vaig conèixer li vaig dir: Dani, anem a fer alguna cosa junts, guarda't aquestes fotos que has fet amb molt de carinyo, perquè pot ser que un futur siguin impagables. Pues això no fem més que començar. Així és que moltes gràcies, Raquel, Dani, per aquesta visita guiada personal a So de Mar, aquesta fantàstica exposició.
I fissura pròxima, que sempre tenim motius per a parlar, no, Raquel? Sí, jo crec que d'ací dos o tres setmanes ens tornem a veure, no? Ah, perfecte. Jo crec que sí. Quan digues, ahí estem. Perfecte. Gràcies. Dani, enhorabona per les fotos. Gràcies. Gràcies. Nosaltres seguim, amb el vostre permís, me'n vaig, aprofitem que estem en este espai. Els comentava al principi del programa que volem completar, ja que estem ací, que és la seu del Departament d'Igualtat, Diversitat i Polítiques Inclusives de l'Ajuntament de Gandia. Juana, hola de nuevo. Hola. Hablamos de unos talleres sobre coeducación. Vamos a dar la información, serán creo que 4 citas durante el mes de noviembre. Un curso que va dirigido, cualquier persona que nos esté escuchando, nos esté viendo, puede participar, que no es para profesionales de un determinado perfil. Cuéntanos de qué ciclo se trata. Son las 8ª jornadas de coeducación y prevención de la violencia de género. Va dirigida a profesionales y profesores de la educación y a la ciudadanía en general. El objetivo es la prevención de la violencia de género y la concienciación. Por lo tanto, cuanto más personas vayan, mejor. Se realizarán los 4 lunes de noviembre. Uh-huh. Y la temática será la siguiente. La primera charla, por ejemplo, será sobre la influencia que tienen las redes sociales sobre la violencia de género. Y esta charla la va a realizar la Asociación para la Coeducación. La siguiente charla es una charla que para el Departamento de Igual es súper importante, porque hablará sobre el abuso sexual infantil. Es un tema que consideramos muy importante. ¿Por qué? Porque de cada 5 niños, uno sufre abuso sexual infantil. Y el 72% son niñas. Es decir, ya estamos viendo que desde la más tierna infancia el machismo hace mella ya en las niñas. De cada 8 de cada 10 niños, este abuso sexual infantil lo reciben del entorno familiar o del círculo más cercano. Por lo tanto, creemos que este es un tema muy importante y esta charla la dará una psicóloga clínica y forense, experta en este tema. Un tema que ya te digo que es muy importante para el área de igualdad y que seguiremos incidiendo más adelante con esto. Otro tema que trataremos en el siguiente lunes va a ser una charla realizada por una fiscal experta en violencia de género y la última charla será realizada por profesionales de la Asociación Alana que han sufrido en primera línea violencia de género y nos hablarán sobre los mitos de la violencia de género. ¿Dónde se va a desarrollar esas jornadas? En la Casa La Marquesa. Uh-huh. Será de 5:30 a 7:30. Perfecto. Así es que, bueno, toda la información en las redes sociales a través del Ayuntamiento de Gandía, desde el Departamento de Igualdad, Diversidad y Políticas Inclusivas, ahí está toda la información para hacer una inscripción previa, ¿no?, y asegurar plaza para participar, que es una buena oportunidad porque se van transmitiendo ideas, se van conociendo datos como los que acaba de dar usted, que nos hace ser conscientes de la dura realidad y todas y todos somos parte activa, como decimos siempre. Sí, como te comentaba, el tema del abuso sexual infantil es un tema tabú, pero hay que darlo a conocer porque es algo real de todos los tiempos y actualmente también. No solamente en el entorno familiar, sino que encima ahora a través de las redes sociales pues también se está extendiendo. Y ya, como comentaba, creemos que son temas importantes que la ciudadanía en general debe de conocer porque lo pueden sufrir en su entorno más cercano. Juana Navarro, concejala de Igualdad, Diversidad y Políticas Inclusivas de Gandía. Muchísimas gracias y seguro que la respuesta es masiva y éxito absoluto. Gracias. Gracias a vosotros. Pues bé, nosaltres ja el punt i final a este programa que els hem volgut oferir des d'ací, des de l'edifici Tossal de l'Ajuntament de la ciutat de Gandia. Esta fantàstica exposició a so de mar que ens reflecteix es mostra el treball dur del dia rere dia de les dones del sector pesquer, de la mà de l'Associació de Dones de la Mar, Adomar. Així és que elles tenen un treball dur, però nosaltres tranquil·lament podem disfrutar sense patir d'esta exposició. Gràcies per estar ahí un dia més i fins al pròxim programa. 100 megas, la verdad es que ya se te quedan cortos. En Adamo te ponemos a 1000. Y es que desde Adamo, llamando al 1600 de forma gratuita, tienes fibra gratis hasta 2022. Y además, 3 meses de Netflix totalmente gratuito para ver, por ejemplo, el juego del calamar que está ahora tan de moda. Llamadas, videoconferencias, teletrabajo, unir a la familia en una videollamada ahora es más fácil que nunca gracias a Adamo. Que nadie te pare. Ponte a 1000.
agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados. Lagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consultas sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjas, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Round of the Ultimate. La solución definitiva contra la coniza. Round of Ultimate tiene una mayor eficacia, con un perfil ecotoxicológico mejorado aportando la solución definitiva para el control de las malas hierbas. Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, teléfono 962 80 20 87. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. Agrosafor ha patrocinado el Magazine Diario de Telesafor.